qui votarem, a qui votarem, és a qui ens garanteixi un programa de govern de materialització de la República, no de retorn a l'autonomia o d'obediència a l'Estat espanyol. I d'això és del que anem de parlar. És el que intentava demanar-li abans a Ernest Maragall, que seia en aquesta mateixa cadira. A Puigdemont no l'enviaran a la paperera de la història, no? De moment no. De moment? De moment no. De moment, ha fet mèrits, diguéssim, per ser el primer candidat amb tota la legitimitat del món per tal de ser candidat a la investidura. I, evidentment, que si ens posem d'acord amb ell en un programa que nítidament, que indiscutiblement sigui de ruptura democràtica amb l'Estat, materialització de la República, que vol dir institucionalitat republicana, procés constituent, i també un programa de govern que governi en favor de la majoria d'aquest país, de les classes populars, que ens permeti construir una república que sigui un salt endavant en drets socials, en drets econòmics per a tothom, ens posarem d'acord. Donaran tot això? Com deia...